Pedro Peralta la Cueva, nascut a Terol i resident a Ulldecona, de professió lampista i una de les millors veus de l'Orfeó del Montsià. No es té constància que milités a cap partit o que anés a la guerra. Tot així, va ser detingut i afusellat el 16 de novembre de 1939, després de tres judicis militars. El Levant de Sebo, que eren una quadrilla que van vindre d'Amposta, que estaven buscant a un capellà que es deia Sants Borja. I el van agafar allà a la plaça i allí el van matar. Resulta que m'abuelo estava present, com altra gent, allí en el moment de matar aquesta persona. Llavors, quan de Capitania General van demanar informes, un dels noms que va sortir, que qui eren les persones que estaven allí, va ser m'abuelo. Pedro Peralta la Cueva va sortir el nom d'ell, va ser la primera vegada, i llavors ja el van acusar de roig. A casa mai em van parlar, però des de fa 10 anys, les netes de Pedro Peralta, Cristi i Anna, van començar a reunir informació. Sospiten que va ser enterrat en una fosa comú d'un cementeri de Tarragona junt amb unes 800 persones més. Les seves mares, filles de Pedro Peralta i ja d'edat avançada, participaran al banc d'ADN que ha de servir per poder identificar els desapareguts de la Guerra Civil un cop s'hagin obert les fosses. I el que volem saber és la veritat. El dia tardarem més, tardarem menys, però sí, pel fet del banc d'ADN algun dia podem recuperar el cos del vuelo, aunque nosaltres no estiguéssim, nosaltres és el que volem. Què és el que volia ma abuela quan la van matar? Recuperar el cos i tindre'l aquí. I no la van deixar, li van negar. Si nosaltres no ho veiem, però ho veuen els nostres revesnets, nosaltres ja serà una feina de la nostra. Per nosaltres és una obligació. Que torni a casa. Sí. I que se demostri que Peralta era una persona innocent, que no va fer res.